Hola, bon dia. Avui és dijous, no recordo què data, 22, i farem la segona sessió del curs de com fer la complementació dels informes de revisió d'accessibilitat web. Perdó, aquí. Realment aquesta presentació és bastant espessa perquè el que farem és passar un per un per tots els criteris d'accessibilitat i veure com es complimenten els informes del Excel o el ODS de cara a poder complementar l'informe i poder-lo enviar a la unitat de revisió d'accessibilitat de la Generalitat de Catalunya. Aquesta sessió comprèn 2 hores, són i quart, per tant, acabarem a les 12 i una mica més. Llavors, és lo que faré és una explicació inicial sobre com faig jo una primera revisió d'una pàgina d'accés, que he de fer l'avaluació de les pautes d'accessibilitat i després aniré explicant-vos un per un els criteris que comporten tota la configuració de les pautes WCAG, no? Que estan ordenats per principis, per pautes i finalment per criteris. Només iniciar la presentació dient-vos que això és només una petita punta d'un iceberg, vull dir que les pautes WCAG són molt més de lo que jo explicaré. Amb el temps que tinc només puc fer pinzellades, però pràcticament cada pauta és una explicació bastant molt més extensa de la petita pinzellada que jo faré. A més, per poder fer una avaluació de les pautes, de cadascuna d'elles, el que he intentat ha estat posar-vos un exemple el més pràctic possible perquè us sigui fàcil identificar-lo a la vostra web. Llavors, el que he fet també és agafar, com que sé, les persones que participeu al curs, el que he fet ha estat agafar algunes d'aquestes webs i m'he anat a fixar amb els problemes més greus d'accessibilitat que encaixen amb el criteri que volia explicar. Si us plau, no us ho prengueu malament, sinó que només us ho estic dient per a que sapigueu intentar entendre els problemes de cara a aplicar-ho a la vostra web. Si recordeu de la sessió del dilluns passat, el que vam fer va ser una mostra. A veure si la podem veure. Aquest és el document que és un ODS que només es pot obrir amb l'OpenOffice i que permet o complementar tots i cadascun dels criteris de les pautes WCAG. Ens vam quedar en aquest punt en el que se suposa que teniu que tenir una mostra de la web. Jo el que vaig fer va ser una mostra de la web de la Generalitat de Catalunya, però vosaltres, cadascú de la vostra dels vostres àmbits de les webs, heu de tenir el llistat d'acord a l'explicació que us vaig fer el dilluns, que era, hi havia unes pàgines en concret que eren obligatòries i després unes altres pàgines que se tenien que seleccionar depenent del tipus que fos, si eren plantilles, si eren pàgines de serveis i a més hi havia un percentatge que eren pàgines aleatòries. Una vegada se té conformada aquesta mostra, aquí a la part inferior tindria que sortir aquest quadre verd que diu que la mostra és correcta. Quan això ocorreix, puc anar navegant per cadascuna de les pestanyes i me trobo que hi ha uns quadrets que m'indiquen que això és un criteri. Ara, jo aquest criteri us el mostraré a la presentació, no? Però per cadascun dels criteris, el que tinc que fer és avaluar totes i cadascuna de les pàgines que he triat a la mostra. I bàsicament, el que tinc que fer és mirar la pàgina que està encabida en aquesta URL, a observar el que passa, que ara us explicaré per cadascun d'ells, i observar si falla o bé passa el criteri. No? Si utilitzeu l'Observatori d'Accessibilitat Web, l'Observatori d'Accessibilitat Web del govern espanyol, ell el que us fa és us envia un document Excel i ODS també, on hi ha una espècie de mostra aleatòria que han creat ells, i llavors dius, mira, perfecte, doncs ja tinc feta aquesta part de la tasca a mitges. Però realment ells el que t'envien és un informe on pràcticament totes i cadascuna de les pautes calen avaluar. És a dir, jo me'n vaig aquí a resultats i realment només han detectat que aquesta pauta és la que falla, i pràcticament les altres n'hi ha molt poquetes que m'ho valida de forma automàtica. Tot i així, tinc diferents eines que me permeten fer una preavaluació. Jo abans d'intentar
fer una avaluació extensa d'una web, el que faig és miro diferents coses. Entre elles, les primeres coses que miro és dins de la web d'una web, el que faig és utilitzar els plugins, un moment, faig anar els plugins aquests de diferents eines, ja sigui el Wave, que me permet saber amb un nivell, doncs, bueno, aquesta web, la quantitat d'errors que pot tenir, i més, bueno, més significatiu per saber d'on parteixo. També puc fer anar el Site Improve, que també m'ho fique de forma molt clara per cadascun dels criteris on m'està passant aquest problema. Bueno, doncs està bé. I després, aquestes són noves, perquè aquestes no us les vaig ficar l'altre dia, però formen part d'uns serveis que tens online, que també te dona una avaluació automàtica de les pautes. Aquest del MAUVE++ és bastant interessant perquè te fa una descripció de pauta per pauta o criteri per criteri, i aquesta, el qual web, a veure si funciona perquè he tingut algun problema més aquest matí, quan acabe de fer l'avaluació, el que fa és mostrar el llistat de les pautes WCAG que no compleix. I també, bueno, és interessant, és una ajuda que recolza l'avaluació que fas de forma manual, perquè d'alguna manera les avaluacions automàtiques no són del tot certes. És a dir, no t'acaben de donar tota la informació que te dona una avaluació manual. Bueno, veig que tarda una mica més. Bueno, continuo. A més, a part de fer una avaluació com a genèrica de totes les pautes WCAG, el que faig és miro el codi de lo que és... comença a trastejar el codi de lo que hi ha intern a la web. Mireu, per exemple, espereu, dins del MAUVE aquest és el resultat que m'ha donat i me surt per cadascun dels criteris, les vegades que ocorreix, i, bueno, és com a informatiu, no?, per saber d'on parteixo. I aquí també la web del qual web també m'indica on pot ser que tingui més problemes a l'hora de fer l'avaluació manual. Però a part de fer això, també el que faig és miro, per exemple, com són les imatges amb l'alt atribut. Bueno, veig que la web de la Generalitat està bastant bé. Miro també, perquè m'és molt significatiu amb el plugin Heading Maps, perquè així també puc veure la codificació interna de la pàgina. I miro també, bueno, si hi ha problemes de contrast. Aquesta eina de Total 11Y me dona bastant informació quan un contrast no es produeix de forma adequada. A veure. Veieu? Veu? Aquí dalt hi ha errors. Bueno, cal anar a mirar quina és la informació que em dona. Però bueno, faig com una mena d'exploració general de la web per saber d'on puc partir. Això és sol una preavaluació perquè ara m'introduiré a fer l'avaluació de tots i cadascun d'aquests criteris. Abans de començar, informar-vos que tota aquesta informació l'he tret no sol de la web de W3C, sinó que també l'he tret d'una guia de validació de l'Observatori d'Accessibilitat Web, que si accedim, bueno, és un document PDF, bueno, que ara tardarà una mica a descarregar-se, però vale. Explica punt per punt com se fa, quin és el procés de fer l'avaluació d'accessibilitat, i està bastant bé. A part d'això, hi ha uns documents per cadascun dels principis que avalue el nivell d'accessibilitat per cada criteri. Vale? Però això us ho explico també una mica més enllà d'aquí. Vale? És a dir, això és la font d'informació de tota l'explicació que faré ara. També ficar-vos la imatge, una altra vegada la imatge que ja us vaig ficar el dilluns passat, de quin és el mapa de les pautes WCAG, perquè això, bueno, és tot el que intentaré explicar-vos avui. Si us fixeu, el principi 1 i 2 són els més extensos, però una vegada fets aquests, el 3 és bastant curtet i el 4 pràcticament només té dos criteris. Per tant, quan arribem al principi número 3 ja haurem fet més de la meitat de la presentació. Així que començo amb els principis. Recordeu que n'hi ha 4. El perceptible, és a dir, que la informació se pugui percebre, que se pugui utilitzar i es pugui fer clic, que se comprengui a l'hora de llegir i com estan disposats els elements de la interfície, i robust, que se puguin utilitzar amb diferents
dispositius, no sol en PC, sinó que amb tablets, amb mòbils, amb eines assistencials, etc. Llavors, cadascun dels principis tenen pautes. Aquestes són les quatre pautes que pertanyen al principi. I el que us dia, l'Observatori d'Accessibilitat Web disposa d'uns documents que teniu enllaçats a la presentació, que el que fa és explica com es verifiquen cadascun dels criteris. Jo no m'he basat bàsicament en aquest document per fer la presentació, sinó que el que he anat a fer ha estat diferent. He agafat informació de diferents fonts per poder intentar-ho explicar de forma millor. Però aquesta és una bona base perquè jo tampoc no puc explicar tots i cadascun de les casuístiques per cada criteri, però sí que és una bona manera de fer una metodologia bona per avaluar la vostra web. Però què passa? Que el llenguatge d'accessibilitat, d'avaluació d'accessibilitat, en molts casos és una mica complex d'entendre, perquè intenten abastar una sèrie de subjectivitats que ocorreixen a la web, llavors fan anar un llenguatge una mica tècnic. El meu propòsit amb aquesta presentació també és intentar baixar de nivell la complexitat dels criteris i intentar fer-los més propers a tots vosaltres perquè pugueu determinar fàcilment com es troba un error d'accessibilitat o no a la web. ¿Vale? Així que comencem. Comencem amb la pauta 1.1, que vol dir que proporcioneu alternatives de text a qualsevol contingut textual. En aquest cas només hi ha un criteri, que és el contingut no textual. I bàsicament és un dels criteris més parlats o més comentats, que és que les imatges han de tenir un text alternatiu. Tot i així, no totes les imatges val. No totes les imatges s'etiqueten de forma adequada. Per exemple, les imatges decoratives no tenen per què tenir un text alternatiu perquè el que fan és embrutar realment el que sent l'usuari quan utilitza un lector de veu. En canvi, altres imatges, com les imatges complexes, com podrien ser gràfics, no sol me serveix amb un alt l'explicació del gràfic, sinó que tenen que estar complementades amb enllaços a la font d'informació. Hi ha altres imatges, com les imatges de text, que és millor evitar, però si es posen per lo que sigui, en el cas del logo de la Generalitat, segurament s'ha posat per la manera de com està presentat, cal explicar el text que està inclòs en ella. Per tant, el text mateix de la imatge ha de ser el text de l'alt. I després hi ha unes altres imatges que estan categoritzades en formes diferents, les imatges informatives que transmeten informació, en el cas de que hi hagi un correu acompanyat del correu electrònic d'afra@udl.cat, per exemple, tindria que estar etiquetat aquest correu com correu electrònic. I després hi ha unes altres imatges que són funcionals, que la diferència entre unes i les altres és que aquesta és clicable i com que fan una funció s'ha d'explicar quina és la funció que determina aquesta imatge. Aquestes són unes propostes d'aquest tipus d'imatges, però ara mirem què passa amb algunes de les... mirarem després què passa amb alguna de les webs de la Generalitat. Però quan us tingueu que determinar quin és el text alternatiu que hi fica una imatge, hi ha un arbre de decisió que ha desenvolupat Olga Carreras i que també existeix a dins de la web de W3C, on tu pots anar decidint, no? Vas fent-te preguntes de aquesta imatge és decorativa, és un captcha, és una imatge que és un gràfic, és una imatge... I llavors, depèn de la casuística en la que et trobes, ara això és molt petitet, però t'acaba explicant bé com pots acabar escrivint el contingut alternatiu de la imatge. Vale. Com sé jo quin és el contingut alternatiu de la imatge i si hi ha alt atribut? Perquè moltes vegades podria ser que no existeixi aquest atribut. El que agafo és el Web Developer Toolbar i cliquejo amb aquests dos ítems, el Display Alt Attributes i l'Outline Images Without Alt Attributes. Quan faig això, me mostra una cosa similar amb aquesta, on jo puc veure quina és la informació que estan associades a la imatge. Jo ara us ho vaig a fer de forma online. Veieu? Me'n vaig a imatges, faig el without alt atribut, que aquí no sembla que no n'hi ha cap, però quan faig un display alt atribut em trobo de que hi ha informació que estan etiquetades, és a dir, les imatges estan etiquetades, però a vegades aquest text alternatiu no correspon
A mi no m'importa per a res que el logo del FGC tingui fons transparent. A mi, com a usuari, no me dona una informació. Per tant, aquest logo no està del tot ben etiquetat. Per tant, jo consideraria, no sol per aquesta imatge, sinó que si me'n vaig més cap a baix, me trobo que hi ha imatges que no estan suficientment explicades, banner, espai segur, bueno, no caldria, no? Hi ha aquesta imatge for the text, meaning, bueno, aquí em surt algo en anglès, és a dir, ja l'explicació de les imatges és una mica, podria millorar. Llavors, com que ocorreix que aquesta imatge, per exemple, alt geotren, no m'aporta massa informació, consideraria que el criteri 1.1, és a dir, me n'aniria al document Excel o al document ODS, que m'és igual quin que fos, i aniria a la pàgina que correspongués. Ara no correspon, ¿vale?, perquè la pàgina de GenCat no és la que he estat avaluant, sinó que és la del ferrocarrils, i diria que falla el criteri. ¿Vale? Si continuo amb la presentació, hi ha altres webs on la informació que està adreçada a les imatges tampoc no és del tot suficient explicativa, no? Dins de les imatges, i això ocorreix, però moltes vegades, ara no ho podeu veure, vale, sí, veieu què me passa en aquesta imatge no, però hi ha alguna imatge que me surt aquí, que el que me passa és que el text del títol és el mateix del text de la imatge. Això és sobre, és duplicar la informació i llavors no caldria que passés. Veieu què passa? Recomanacions per a les empreses agroalimentàries, és el mateix títol que la imatge alternativa, no caldria. Aquestes, en canvi, estan ben etiquetades. Aquestes que me diu icona, tal, bueno, no caldria posar lo d'icona. I després aquí a la part de les notícies, aquestes imatges estan només posades de forma decorativa. Per tant, lo ideal seria que fossin imatges sense text alternatiu. Per tant, pràcticament, si una web té imatges, han d'estar bastant molt ben etiquetades per poder considerar aquest criteri com a aplicable de forma... És a dir, què passa? També hi ha altre tipus d'imatges. Aquí, que quan entres, et trobes que són parts interactives de la imatge. Això ja és molt especialitzat, però també cal recordar que cal explicar amb el text alternatiu de les imatges. Vale. Si voleu aprofundir més sobre les imatges, perquè ja us dic, les imatges és un dels aspectes més complexes de les pautes WCAG, us he posat aquests enllaços. Ara el que faig és passar a la pauta 1.2, que estan bàsicament concentrades tots els criteris que estan relacionats amb l'àudio i amb el vídeo. Bàsicament, un àudio i un vídeo, si no hi ha àudio al vídeo, s'ha d'explicar el contingut que hi ha amb aquell element. Si és un vídeo amb àudio o un àudio que se reprodueix, aquest contingut, si està gravat, té que tenir o bé subtítols, en el cas del vídeo, i audiodescripció o transcripció. La diferència d'una cosa i l'altra és que l'audiodescripció és quan hi ha una veu al vídeo que diu ara la persona va caminant pel carrer i cruza el carrer. En canvi, la transcripció és tot el text escrit a la pàgina de la persona que està parlant quan parla el vídeo. Vale? I llavors, si fos un vídeo en directe, com el que està passant ara, no? Que és un vídeo que estem emitint en directe, tindria que tenir subtítols per complir aquest criteri d'accessibilitat. Vale? Llavors, us he posat diferents exemples, per exemple, un vídeo, un àudio amb una transcripció, aquest àudio, hi ha aquí l'àudio, i aquí hi ha la transcripció per cadascun dels moments en què estan parlant les persones de l'àudio, no? Un exemple d'un àudio que no té transcripció m'he trobat al Museu Nacional que me passa aquí, no? Puc fer, però no tinc manera de saber què hi ha en aquest àudio. Textualment no està escrit. I aquí també me sembla que he trobat un munt d'àudios que no estan transcrits. Bueno, pues això és feina per fer. A més, hi ha els vídeos de la web del Ferrocarrils que també me passa o he trobat que no hi ha una subtitulació. Hi ha moltes webs que no tenen una subtitulació
adequada. Per tant, no? És un error que, pel cost que suposa tenir que ficar una subtitulació, doncs hi ha molts usuaris que omplen el contingut de la web que no ho fan. Però que tingueu en compte que, per exemple, si voleu fer un vídeo que sigui correctament accessible, existeix, jo vaig estar participant en un projecte i al final va ser el format, va ser unes guies per explicar com se fa l'explicació de... l'explicació de com es fa un vídeo accessible. No? Ara jo li he tret l'àudio perquè vegueu que aquest àudio, aquest vídeo, sense escoltar-lo, podeu entendre'l perquè hi ha uns subtítols associats. I a més, l'hora augmenta dia a dia. Bé, bueno, les xarxes sense fils. Hi ha una audiodescripció sobre el contingut del vídeo. Bueno, però crec que aquest criteri és bastant fàcil de determinar, perquè si el vídeo no té subtítols ja no passa. Vale. Ara passo a la pauta 1.3, que el que és intentar esbrinar si a la web hi ha informació semàntica, bàsicament, no? La primera d'ella és relacionada amb tota la codificació HTML que hi ha dins de la pàgina. Bé, hi ha una eina que és el heatmaps, a veure, no, el heading aquest, que us he comentat abans, que és una de les eines que acostumo a fer anar primer, que ja m'informa, per exemple, abans us he ensenyat la de la Generalitat, però si me'n vaig aquí, vale, aquesta també sembla que està bé, perquè 1, 2, veieu, va canviant el nivell i correcte, però me sembla que era aquesta, no. Ara no recordo, però com que la tinc apuntada aquí. Vale, sí, el Museu Nacional de Catalunya té també problemes amb la semàntica dels índexos. Això és com si fos un llibre. Jo puc com a usuari, navegar per l'índex de la web, no? Però què em passa? Que del nivell 1 me salta el 3 i hi ha elements del contingut que no tenen, no tinc títol a l'índex. I llavors, això pot provocar una mala organització de com puc accedir als diferents apartats de la web a l'usuari que està accedint amb els teclats, amb eines assistencials. Vaja. A part de tenir els títols alternats, els títols dels encabezamientos, que es diu en castellà, encapçalaments, també ho puc veure amb aquesta eina del total aquesta, i és bastant xula perquè m'indica visualment que això és un títol 1, això és un títol 2, i guai. Vale. A part de tot això, hi ha una eina que es diu Landmark, que m'ofereix quins són els landmarks, és a dir, les dreceres directes creades a partir de YArea, que me permet navegar de forma molt ràpida per la pàgina. Els usuaris que naveguen per veu, si no tenen aquestes dreceres, per una banda, l'estructura correcta d'encapçalaments o bé els landmarks, la manera de navegar els hi costa molt. Llavors, crees una mala experiència d'usuari en aquest cas. Vale. Aquí us he ficat dos exemples de lo que és visualitzar aquest problema, però aquest problema no sol està adreçat a com és l'índex o els encapçalaments de les pàgines o les dreceres ràpides, sinó que també estan associats a les taules, que les taules és un element problemàtic perquè tenen que estar ben etiquetades. Aquí us poso un exemple d'una taula ben etiquetada, això ho he mirat. Ara no ho podré mirar bé perquè no tinc cap taula. M'ha costat molt trobar una taula dins de les webs de la Generalitat, però el que fas és agafar, cliques al Web Developer Toolbar a Information i a Table Information te diu aquesta informació. Mireu, si jo me'n vaig aquí, que és d'on he tret l'exemple, no? I me'n vaig a Table Information, m'està indicant que aquesta taula està correctament etiquetada. Si no, no sortiria aquesta informació, per tant, me faltaria dades per poder navegar correctament per la taula. I a més, aquest criteri no és sol per els encapçalaments i les taules, sinó també pels formularis. És a dir, que la informació que hi ha dins dels formularis ha d'estar ben etiquetada. Precisament, en aquest
com es diu, formulari de la pàgina de la Universitat Pompeu Fabra, em trobo que passa això. Jo miro la informació que està dins del formulari, miro si hi ha labels i precisament me marque, que jo ja ho verifico millor, me marque quins són els elements que no tenen, no tenen label, no? I vaig a verificar-ho, ja per, això és perquè ja vaig al codi, no? Vaig a verificar-ho si realment ocorreix així. I evidentment, el nombre, no hi ha un text alternatiu, perdó, un label que estigui associat a aquest label amb el text que s'ha d'incloure en el quadre de text. Això, al no ocorrir, no hi ha una vinculació entre necessitat de la informació que cal ficar-la al camp i el camp on s'introdueix la informació, per tant, és un error d'accessibilitat. Si una pàgina web conté aquests elements i en algun d'aquests casos provoca problemes d'accessibilitat, el criteri 1.3.1 serà no accessible, és a dir, fallarà. Hi ha un percentatge molt alt, depèn de quina web sigui, de que aquest nivell, de que aquest criteri falli moltes vegades, vale? Per tant, és difícil no, perquè pot aconseguir-se si la web està molt ben feta, però és un dels criteris molt més molt llargs d'avaluar i que poden causar problemes. Associats a la pauta 1.3, l'ordre significatiu vol dir que quan tu navegues per una pàgina la puguis visualitzar de forma adequada. Aquest exemple que he posat aquí no és el millor exemple, però és l'únic exemple que he trobat per poder intentar explicar-vos què vol dir això de linealitzar la pàgina, que té un nom que a vegades... Vale. Està dintre del Web Developer Toolbar i me'n vaig a Linealize Page. Quan faig això, no sé què ha passat, un moment, quan vaig Linealize Page, vale, perfecte, ahir no passava, eh? Vull dir, no sé què ha passat, però el meu objectiu ara era poder fer aquest exemple que no puc fer amb el Web Developer Toolbar, però bueno, me'n vaig a una altra pàgina. A veure, si faig Linealize Page, el que m'ha passat és com si me s'hagués trencat tot el disseny, però el que me mostra és tal i com l'usuari amb discapacitat veurà la informació. ¿Vale? Aquest és un bon exemple. Normalment això passa quan els formularis estan posats en taules i tal. Llavors, la manera de com se linealitza no té sentit, no té coherència i és el que realment has de cercar. Buscar-li això en una web has de ser molt... Bueno, mires i dius, vale, més o menys ho entenc. No? En canvi, he volgut traslladar aquest error del calendari perquè és molt significatiu, és a dir, tu visualment veus un calendari i tu creus que tots els usuaris acabaran veient aquest tipus d'informació de la mateixa manera que veus tu, però no és així. Els usuaris que naveguen amb el lector de veu no hi veuen, però realment el que faran és tenir que passar un per un d'aquests elements d'aquesta forma seqüencial. Vale? Si tu visualitzes la teua web amb el Linealize Page i veus que més o menys és entenedora, doncs perfecte. Aquest criteri serà què passa. Un criteri associat també a la pauta 1.3 és les característiques sensorials. És a dir, a la teua web no pots dir clica en aquest quadrat vermell o fes clic en aquest botó gran o selecciona la imatge de més a la dreta. Això que hi ha aquesta informació aquí no ho pots fer perquè estàs donant informació vinculada a una... a una sensorial i no totes les persones tenen aquesta capacitat. Per exemple, una persona cega, si tu li dius clica la imatge més de la dreta, no podrà saber quina és aquesta imatge de la dreta. Vale? No he trobat un exemple en concret perquè aquest criteri habitualment és un criteri que no es produeix quasi bé mai. En el cas de l'orientació de la pàgina, el que tens que fer és fer una comprovació manual de si es veu o no es veu bé la informació quan un usuari utilitza el mòbil. ¿Vale? O bé accedeixes amb el mòbil i comproves, o bé accedeixes a la web amb l'eina d'inspecció, llavors te'n vas aquí i la intentes visualitzar de les dues maneres.
¿vale? Llavors has de comprovar, perdó, perquè estic amb una resolució una mica dolenta. Ahí va. Aquí. Heu de comprovar si la informació que se mostra d'aquesta part de la pantalla és suficient, té la funcionalitat que es mostre sense aquesta limitació. Vale, també depèn de com estigui feta la web, tindrà més problemes que altres. Quan és el criteri d'identificar el propòsit del camp, és un criteri que necessita visualitzar la informació del codi. Del codi font, si hi ha un atribut que és autocomplit, aquest atribut ha de tenir una sèrie de camps seleccionats. Aquests camps us hem llaçat aquí. Això és ja una informació molt tècnica per potser alguns de vosaltres. Si existeix un formulari amb el camp autocomplit i no està en aquesta llista, provocarà un problema. Què vol dir que un formulari tingui un autocomplit? Que bàsicament és que quan no he trobat cap exemple en concret dins de la web de la Generalitat, però bàsicament tu quan escrius el teu... Maria, vale. Fas això, quan torno... és a dir, la informació se'm guarda. Ara per què no va? Vale, perquè tenia que fer així. Ara no em va. Bueno, ahir em passava, per això vaig fer aquesta captura, per si acaso tinc plan B. Quan tu omples un formulari i omples i ja et surt la informació de que pots autocompletar, això ajuda molt a l'usuari. Però ja us dic, si no hi ha aquest autocomplit al formulari, la podeu tenir en compte com que no aplica, perquè com que no, és a dir, com que no hi és aquest element al meu formulari, no cal que lo consideri que no passe o que passe, m'enteneu? Al no tenir aquest element no puc evaluar-lo, per tant és no aplica aquest criteri a dins de les meues avaluacions. Vale. Ara canvio de pauta i faig referència a les pautes que són més de veure i escoltar el contingut. I estan bàsicament adreçades a com es presenta la informació de forma de colors. Si jo he posat un exemple d'un formulari en el que si jo comunico la informació de que falten els camps només requadrant-los en color vermell, aquesta informació no serà entenedora per als usuaris que no puguin veure colors. Per tant, en aquest cas, aquest criteri seria que no compleix. Un exemple que m'ha sorprès molt és que quan jo navego per la web de normalització lingüística i accedeixo a aquests botons aquí baix, se'm posen blancs. Aquest sí que és un criteri que no compleix, però bàsicament i aterradorament molt clar. Aquí el text és blanc sobre un fons blanc, per tant no veig res. Tindria que ser el text que quan accedeix amb el focus canvia a negre. Bueno, aquest és un criteri clar de que no compleix, un exemple clar de que no compleix aquest criteri. Quan accedeix a una web i se me visualitza el contingut, a veure, a la web de la UDL em trobo amb un exemple molt clar. El que passa que no sé per què des del Chrome no me va últimament, però en canvi, si accedeix a un altre navegador, passa això. No sé si ho sentiu, però hi ha una suave melodia d'un CD del Sarau de Chacona que se m'està reproduint infinitament fins que no entro realment a la web. Vale. Això no tindria que passar. Tindria que tenir algun element que pogués parar aquest àudio perquè estàs interferint entre les capacitats de poder... bueno, estàs sobreinformant a l'usuari amb un àudio que no ha triat ell reproduir i que, a més, no pot parar. Aquest és un clar criteri de que aquest és un clar exemple de que aquest criteri no passa. En el cas del contrast mínim, l'eina Total11Y o també la UAC contratant l'Alizer és bastant significativa. Si me'n vaig a la web de Rodalies i la feina, em trobo de que ja m'informe
Quina és? Vale, perfecte. Vale. Veieu? M'informe. No, ara no es veu, perquè estan tots els panels a sobre, no? Però m'informe de quins són els elements que bàsicament és aquests elements que són taronges o amb text blanc. Si jo ho avaluo amb el WCAG Color Contrast Analyzer, em passa el mateix. Vull dir, just en aquests elements és on me dona el problema. Per tant, les dues eines me serveixen per avaluar el mateix error. I aquest seria un clar exemple de que no compleix aquest criteri. Quan tinc que ajustar, sapiguer avaluar aquest criteri d'ajustar la mida de text, únicament tinc que agafar la web i fer una amb el control mas, em sembla que és amb el navegador, jo faig gran la web fins a 200 i veig què ocorreix. No? En aquest cas, aquesta web té una mida de més de 200% i no tinc problema per navegar amb ell. Se m'ha tornat responsive, és a dir, se m'ha adaptat a la meva pantalla. En canvi, em vaig trobar un exemple de la web de Rodalies que fins a un punt, espereu, és a dir, a 100%, bueno, ja tinc una sèrie de problemes de visualitzar el menú, però és que a 125% encara tinc més. És a dir, un usuari que utilitza un navegador que està augmentat a 125%, bueno, seria com a difícil comprendre el que hi ha a dins d'aquests menús. Tot i que, després, quan se fa gran, sí que me compleix el criteri, no? Però aquí hi hauria un punt en el que no sabria si contestar no cumple o no cumple, perquè realment quan faig 125 se'm perd bastant la informació del menú i és una informació rellevant des de la web, no? Per tant, també moltes vegades cal saber diferenciar on s'ha produït l'error per poder acabar determinant si realment és una fallada greu o no a dins de la web des del punt de vista de l'accessibilitat. En el cas de les imatges de text, ja he comentat al principi que poden existir a la web, però no s'aconsellen. És a dir, tu quan tens una imatge de text, jo quan sé, com sé que hi ha una imatge de text? Ara perquè ja us he dit que m'ho he preparat, però si jo me'n vaig a la web aquesta de Ferrocarrils Catalans i me'n vaig al cantó de les imatges, deshabilito les imatges, em trobaré que hi haurà molta informació que he anat perdent. I entre elles, els títols aquells que he vist abans, aquí, veieu? Aquí no hi ha res, no hi ha res. Si jo ara torno a habilitar la web amb imatges normals, em trobaré, i a més a més ho vaig a fer amb l'altre atribut, em trobaré que hi ha imatges, veieu? Tot això era, ara no puc seleccionar-ho perquè tot això d'aquí no puc seleccionar-ho, però són imatges de text. No cal fer imatges de text quan existeix una eina, que és el CSS, que et permet fer una bona codificació del text. Com a exemple, però aquest és un exemple de molt alt nivell, la Jen Simmons, que és una megamàster de la CSS, mostra diferents exemples de com només amb CSS es pot aconseguir. Totes aquestes webs estan fetes amb CSS. Només amb CSS es pot aconseguir una bona visualització d'un text segons l'estil que s'apliqui. És a dir, que no cal desenvolupar una imatge en Photoshop i pegar-la a la web i fer una imatge de text, sinó que tu pots fer un text aplicant un estil sense tenir que fer això. No? Per tant, quan hi ha imatges de text que no estan de forma tampoc ben presentades, com ocorreix a la web aquesta del Ferrocarrils Catalans, no? Això no passaria aquest criteri. Vale, ara us ficaré unes 4 o 5 pautes que són noves, és a dir, que estan creades dins del nivell de les pautes 2.1. Són ja anar a buscar el detall, no? Però, clar, com que formen part de la normativa, us les explico. Com puc verificar el reflow? El reflow és l'adaptació del contingut. Tinc una eina que ja us l'he ensenyat abans, però ara us la torno a mostrar.
i vaig, disculpeu que vaya a buscar aquestes webs més problemàtiques, però són les que me donen més joc de cara a poder explicar-vos els problemes. Si jo me'n vaig amb aquest element del Web Developer Toolbar i me'n vaig a triar el que realment m'indica la pauta, que té que visualitzar-se amb 320 píxels, per tant, 320 píxels, vale, perfecte, no puc. I 256, jo això tindria que pugueu veure bé sense tenir que fer bueno, massa històries, però bueno, puc tenir problemes perquè se me poden mostrar scrolls, no? Si se me mostren scrolls amb aquesta resolució és quan podria considerar que aquest error no falla, és a dir, que no es compleix. En el cas del contrast no textual, això està molt relacionat amb que els contrastos de diagrames, gràfics, icones essencials siguin adequats. No n'he trobat cap en concret dins de la web, de les webs de la Generalitat, però sí que poso un exemple que he extret del llibre d'accessibilitat web de la Olga Carreras, on hi ha diversos exemples, i un d'ells explica que amb una gràfica, en el cas del, si es veu amb colors grisos, no es pot diferenciar la diferència entre la porció que perteneix al sector A i la porció que perteneix al sector B. En canvi, si es fica en una línia de color blanc, al visualitzar-se en blanc i negre, sí que es podria veure. És difícil també determinar aquest criteri, però és anar per la web i intentar trobar-li alguna imatge que no tingui el suficient contrast. En aquest cas, aquestes eines del total, aquest no et funcionarà perquè només, bueno, podria ser que també, sí, podria, bueno, però jo crec que això és el text. És una pauta que cal avaluar de forma manual amb imatges que tu creguis que puguin ser problemàtiques. Aquesta pauta, aquest criteri d'espaiat de text, aquest és molt fàcil. Hi ha un bookmark que t'ho permet haver-ho saber. Llavors, jo me'n vaig, per exemple, a la web de la Generalitat, i com que ja el tinc instal·lat a la meva barra d'eines, apreto el text sparsing i me visualitze bé. Jo visualitzo... Bueno, veieu aquí se m'ha marxat una mica de puesto. Bueno, vale, se m'ha marxat una mica de puesto. Podria ser que jo fes això i la informació se'm quedés oculta. Veieu, aquí m'ha passat algo. Pot ser que sigui... Veieu què ha passat aquí? Jo visualitzo això de forma adequada, però quan ho veig així, la informació se m'ha amagat. Per tant, en aquesta pàgina en concret, aquest criteri no és a dir, falla. Vale. Jo aquí havia ficat una sèrie d'exemples. A veure si anem a la pàgina de RuralCat. També havia detectat algunes coses. Ah, no, vale. Sí, no sé què li passa a la pàgina de RuralCat, però no puc executar aquest bookmark. Per tant, jo crec que ja és problema només això. És a dir, no poder modificar la manera de com es visualitza la web ja forma part d'un error de pauta d'aquest criteri. Vale. Llavors, l'últim criteri d'aquesta pauta, que és l'1.4.13, contenido en overfocus, és una mica complex de llegir, no us el llegiré, sinó que directament us intentaré explicar-vos amb un exemple, no? Que diu que quan tu accedeixes a un menú i es desplega algun element, tu pots controlar que aquest menú que s'ha desplegat o l'element que s'ha desplegat no desaparegui. No perquè tu t'hagués mogut, sinó perquè tu has decidit si continua amb ta pantalla o no. Per què? Perquè això, usuaris que tenen dificultat de moviments, imagineu una persona que té Parkinson intentar clicar amb aquesta part del menú. ¿Vale? Em suposa molt esforç si tingués aquesta problemàtica. En canvi, si jo me'n vaig amb aquesta web de la Generalitat,
Quan jo visualitzo aquest menú i ja no el vull visualitzar més, veu, jo marxo del focus i no passa res, el menú se'm queda, no passa res. I jo vull, decideixo fer marxar, doncs apreto la tecla escape i ja està. En canvi, amb aquesta web, no. Amb aquesta web, a veure si era aquí. Vale. Jo me'n vaig i veieu, marxa. I això me complica molt si tinc problemes de mobilitat a l'hora de seleccionar aquell enllaç. Aquí us he posat un exemple, però ja molt tècnic, per qui vulgui aprofundir més sobre aquest error. Per tant, bueno, hem fet el primer de perceptible. Ara introduïm el punt d'utilitzable, que és el principi número 2. També us he comentat, com anteriorment he enllaçat la guia que hi ha a l'Observatori d'Accessibilitat, punt per punt, com s'avalua, que més o menys també és el que he anat seguint, però com veieu he anat ficant exemples molt pràctics perquè intentava facilitar la comprensió del llenguatge d'avaluació de l'accessibilitat per les persones que no tenen tants coneixements tècnics. Vale? I també comentar-vos que no, és a dir, si trobeu un element que passa, vol dir que ja que el criteri no es compleix, però no, els criteris a vegades comprenen molta més informació de la poca que jo estic explicant per cadascun d'ells. Vale? Abans que passis, disculpa, perdó, a la següent, al següent punt, tenim una pregunta referent als gràfics, que ens pregunten, les explicacions dels gràfics les han de fer els autors dels gràfics? El webmaster no sap com interpretar correctament un gràfic o quina és la part més destacada? Respecte als gràfics, lo ideal seria poder arribar a la font d'informació. Un moment, que ara us poso un exemple que especifica molt bé com es té que explicar els gràfics, que és aquesta URL on les imatges complexes, que és un gràfic, ha de tenir un link a l'explicació de la font de dades, és a dir, un link al quadre de dades. I, evidentment, el webmaster no té informació de saber què hi diu el gràfic. Per tant, l'autor del gràfic tindria que complementar la informació visual amb l'explicació textual del gràfic. Això, aquest enllaç us el poso al chat. Un moment, que me perdo perquè tinc moltes coses obertes. Bueno. No se troba el chat. Ah, sí, vale, ara aquí. Vale, però preguntes concretes no us les puc solucionar, no us les puc explicar de forma tan bé com voldria, perquè són les 11 i només hem fet un principi. Tot i així, si teniu problemes, podeu contactar amb la unitat d'accessibilitat o enviar-me correus si ho cregueu necessari. Però estem fent una pincellada, super pincellada, de les pautes WCAG. ¿Vale? Bueno, estem en el principi d'utilitzable. I el que anem ara a fer és avaluar si es pot accedir a tots els elements de la interfície amb el teclat. No he trobat un exemple en concret per poder ensenyar-vos això, però habitualment passa quan el webmaster ha implementat elements d'una forma no correcta. Habitualment no té per què passar, però tu quan fas una navegació per la teua pàgina, bàsicament, jo ara el que faré serà, amb el tabulador, amb la tecla Tab, me'n vaig a moure per tots i cadascun dels elements de la pàgina i observo que passi per tots. A veure. Una, dos... Vale, ara podria ser que me n'hagués trobat un. Bueno, primer tinc un problema, que no se me visualitza bé on està el punter. No? El punter de... Jo ara sé que està aquí destino, però me falta una part que és la visualització, que això forma part d'una altra pauta. ¿Vale? Ara no estic avaluant si jo puc saber on és el punter o no, sinó estic intentant saber si puc passar per tots els elements. I ara m'he donat compte de que, a lo millor... Ai... de que he fet un clic i m'he anat a buscar. Jo crec que aquí hi ha algun problema.
Ah, vale, clar, perquè tinc que omplir les dades. Bueno, heu vist que he dubtat ara perquè he dit clic, clic, però me n'he anat al següent. I què passa? No puc seleccionar el dia? No, perquè estan deshabilitats perquè tinc que omplir la informació aquí. Però bàsicament és això el que heu de fer. Heu d'anar navegant per tots i cadascun dels elements de la interfície i observar si podeu accedir a tots els elements clicables. És a dir, ja estiguin enllaços, botons de formularis, etc. Vale. Si podeu, evidentment, el criteri passarà. Si no, si us passa algun problema, el criteri tindrà problemes i fallarà. Aquest, en castellà, es diu no te quedes atrapado con el teclado o algo així, atrapos del teclado. Què vol dir? Que tu quan navegues per la web, almenys pots poder navegar per tota la web. M'he trobat un exemple molt concret i molt curiós. A dins de la bústia de contacte de la Generalitat, jo navego i dius, vale, perfecte, puc navegar. I a més, heu vist la manera de com se me visualitza? Aquesta és una molt bona manera de visualitzar, perquè l'usuari sap en tot moment on està posat el cursor. Però me passa que quan accedeixo al formulari, vaig al primer, vaig a l'últim i aquí me quedo. La meva vida s'ha acabat amb el teclat. Una persona que només fa el teclat ja no pot moure's més. Tot i vaig pensar, bueno, doncs faig clic, no? Clico el radio button i, bueno, sí, vale. Clico i dic, a veure si puc, no. No, això és un atrapo de teclado superclar. Per tant, aquesta pàgina no compliria aquest criteri. Vale. El criteri adreçat que explica lo de les dreceres de teclat és una mica complex de trobar. Llavors, l'única manera que he trobat és a partir d'un vídeo que l'exemplifique bastant. Quina és l'explicació? Espereu. L'explicació tècnica d'aquest principi és que si tu facilites atajos de teclado a dins de la teua web, si us plau, vigila que no entre en conflicte amb les eines assistencials de l'usuari. O bé, que si entra en conflicte o les has fet, si us plau, deshabilita, permet a l'usuari que ho pugui deshabilitar. En aquest cas, hi ha un exemple d'aquesta web de Twitter. Ai, perdó. Com és que no se sent? Bueno, aquest... Vale, és un lector de veu que diu James. Llavors, en vez d'habilitar-se no sé què, pues se li obre un altre missatge, no? Que és el que hi ha aquí. En Twitter, si dius James i utilitzes una eina assistencial, s'està obrint una altra cosa de lo que realment vol l'usuari. Vale. Passo a la següent pauta, que és proporcionar als usuaris el temps suficient, que està tot relacionat amb coses que pot parar l'usuari de la web. Si tu a la teua web no hi ha un límit de temps per les coses, vol dir que no aplica, no? Perquè si no tinc res que me permeti un temps limitat per poder fer completar un formulari o així, per tant, si no ho tinc, no m'aplicarà a la web. Això acostuma a passar, m'ha estat també una mica difícil trobar un exemple concret dins de les webs de la Generalitat, però acostuma a passar, per exemple, a les webs dels diaris. Els diaris, com que, i a més, amb aquesta en directo, ¿vale? Bueno, aquesta, l'altre dia era en directo, però espereu. Bueno, si me'n vaig a la web del Minuto, no, ara no tinc el minut per perdre esperant a que la web se me recarregui, però això ho podeu comprovar. Jo estic navegant per la web, veieu que vaig passant per tots els... i estic a mig llegir un titular. Doncs d'aquí a X segons o X minuts, me farà un recarreg que perdré aquest focus. I és el que vol dir amb aquest text que explica aquí. Que si hi ha un... Si tu estàs intentant navegar per la web, per favor, no facis que l'usuari tingui que perdre... tindré que anar de pressa per poder fer les coses a la teua web. Una cosa molt semblant és que quan tu tens elements que es mouen a la pàgina, que la permetis parar. En el cas de... També he intentat buscar un exemple de les webs de Wacaj, perdó, de la Generalitat, però no ho he trobat. En canvi, sí que he trobat un exemple dels diaris, que no sé per què acostumen a haver un munt d'informació que es mou. I l'altre dia sí que em sortia un element en directo que sí que i ara no hi és.
no sé per què, bueno, clar, les webs van canviant, però aquest contingut del text, d'aquesta part de, dels titulars, anava canviant i te permetia, hi havia un botó de parar que el permetia parar. Bueno, pues, pues aquest seria una bona manera de implementar una solució per a aquest problema d'accessibilitat, si és que ho teniu implementat a les vostres webs. Hi ha un altre criteri que està relacionat amb les persones amb... com es diu? Ara se m'ha oblidat. Epilèpsia, que és això. Les persones amb epilèpsia tenen problemes quan tenen flaixos. No he trobat un exemple més bo que no aquest. Habitualment les webs institucionals no tenen flaixos, això formen part, però que aparo perquè me marejo. És més per webs de més de disseny i així, però que sapigueu que hi ha una eina, el PEAT, que podeu sapiguer si aquest element té menys de 3 segons o centelleix de més de 3 vegades i tal. Aquest criteri habitualment, si no tens res amb centelleix, doncs no aplica, i si ho tens, si us plau, treu. És un consell per no molestar massa als usuaris. Bueno, passem al següent principi, que és el proporcionar diferents vies per poder accedir al mateix contingut dins de la teua web. I està molt adreçat a intentar hi haver salts d'elements dins de blocs de la web, etc. Abans us he ensenyat el Landmark Navigator, és bastant útil perquè et permet visualitzar si hi ha elements que et permeten saltar el contingut. Per exemple, si jo accedeixo a la web de la Gencat, és molt xulo perquè no em surt visualment, però quan faig així amb el tabulador la primera vegada em surt saltar el contingut principal. I si jo clico, el cursor se m'ha posicionat aquí. I això el que fa és evitar que l'usuari que navegue amb veu tingui que escoltar tota l'estona el mateix. Vale. Això és una manera d'implementar-ho i tot i que és una mica més amb ús de tecnologies web area, també és una bona manera fer-ho així, perquè llavors l'usuari, jo ara només ho puc visualitzar perquè estic amb el mode del plugin, però els usuaris que utilitzen els actors de veu escolten que hi ha diferents dreceres implementades a un guaiària i poden anar directament al contingut sense tenir que passar per tots i cadascun dels elements anteriors. Si tu tens implementat aquesta solució, o bé saltar el contingut o bé amb guaiària, aquest criteri passaria. Els títols de les pàgines, he observat que en general totes les webs de Gencat són bastant adequats. He fet, fico aquí un exemple de diverses webs, diverses pàgines de la mateixa web, de gencat.cat, el contacte, l'inici, administració pública, cercador, etc. Aquest principi en general es compleix amb aquestes webs, però quan no es compliria, quan fallaria aquest principi? Quan la informació que s'oferís a les pestanyes superiors, bueno, jo ara aquí no perquè en tinc 40, però una visualització més adequada és aquesta, quan el títol fos título, documento sin título, o una informació que quan sol sentigués a aquest títol no m'aportés cap tipus d'informació. Un bon criteri per posar un títol a la pàgina és escriure tal i com està aquí, és a dir, contacte perquè indiques quina és la informació concreta d'aquella pàgina i el nom de la web, en aquest cas, Gencat. Administració pública, Gencat. Cercador de tràmit, Gencat. ¿Vale? El criteri està molt ben triat. El focus. Quan tu navegues per la web, l'ordre de focus ha de ser adequat. No he pogut tampoc trobar un exemple molt concret, però tradicionalment aquest criteri el que fa referència és que quan tu navegues pels elements d'una web, és que no l'he trobat i llavors no vull ara fer, però per exemple, no? Si jo navegués per aquesta web i vegués que els menús vale guai, però vegués que quan navego no sé, per aquests elements, no? Destacados, vale. Ai. Vale. Veieu? Vaig un per un. Si manés de descargar horaris a billetes combinados a plano de la red a rodalies, això podria ser un susceptible error d'accessibilitat perquè no està no està seguint el mateix ordre de lo que jo estic veient en pantalla.
I acostuma a passar també molt amb els formularis. Quan tu tens un formulari amb columnes, fas que la visualització de la informació es vegi, però quan utilitza un lector de veu, l'usuari, la informació passa de codi postal, a nom, a cognom, a adrecera, a adreça, a població. Llavors l'usuari que ha d'omplir aquesta informació dels camps no veu de forma suficient clara el que té que omplir. La finalitat del text vol dir, de l'enllaç, vol dir com està etiquetat aquell enllaç. A part de que hi ha l'eina de Web Developer Toolbar que pots visualitzar el títol dels atributs dels enllaços, he trobat que la Total11Y és bastant entenedora. Per exemple, torno altra vegada amb l'exemple del calendari, que m'és bastant, és bastant problemàtic, els calendaris. I llavors, m'ha donat peu a poder explicar aquest exemple. Perquè veieu, el link test, jo he clicat i m'ha sortit precisament aquí, no? I diu, el 2 és en clar, és en claro, vale. Si jo me'n vaig a visualitzar el text de lo que està passant amb aquesta pàgina, el codi, perdó, i me'n vaig a seleccionar un element, em trobo de que el text alternatiu, és a dir, que l'enllaç només hi ha un 5, i el 5 aquest no hi ha referència sobre què. Podria estar de forma oculta que això forma part d'una data, però que no caldria que visualitzar per un usuari que hi veu, però sí que estigués en aquesta informació implícita en aquest calendari. Això subsanaria aquest problema. Però ara mateix aquests enllaços vinculats al calendari porten problemes, per tant, no són accessibles, per tant, fallaria aquest criteri. Bueno, el de múltiples vies indica que quan tu navegues per una web has de tenir almenys o bé un cercador que aquí no n'hi ha cap, i a més, al peu de la imatge on acostuma a estar bé el mapa web no n'hi ha. És a dir, no hi ha cercador, no hi ha mapa web, no hi ha, com ho diuen, taula de continguts. Una taula de continguts és com el que surt a Wikipedia, que tu pots navegar de forma interna als títols que t'apareixen a dalt, pots anar cap a baix, pots tornar cap a dalt. En aquesta web, per exemple, aquest criteri fallaria. En el cas de l'altra, de la UPF, també he visualitzat que no hi ha mapa web a la part inferior, perquè no l'he trobat. En canvi, com que hi ha un cercador, bueno, vale, aquest criteri és correcte, però bueno, una mica cois. Amb lo dels encapçalaments, no sol te quedes, quan fas una avaluació dels encapçalaments, per això és una cosa que faig a l'inici de tot, no sol visualitzo si existeixen H1, H2, H3, sinó que en aquest criteri el que t'està dient és dir, vale, amb els encapçalaments tenen un títol correcte. En general, les webs de la Generalitat no he trobat cap problema, però sí que me l'he trobat i és molt clar l'exemple del Museu Nacional d'Art de Catalunya, en el que jo he visualitzat els heading maps i me trobo que el H1 és el Museu Nacional, ¿vale? A veure si ho posaré. Sí. Bueno. El títol 2 és el You are here, ¿vale? Dius, ¿vale? Si estic en català, per què em dius en anglès? I l'altre títol és una imatge, és el nom d'una imatge. Dius, ¿vale? Però aquest és un clar exemple de que aquest criteri no es compleix. Si jo ho miro amb l'eina de Total 11 aquesta, me diu una informació diferent, però clarament tindria que ara visualitzar més bé el codi, però clarament aquest és un exemple clar de que no es compleix aquest criteri en aquest pas. Vale, aquest és el criteri del focus visible. No sé si recordareu abans que us he dit que hi havia, m'he trobat amb una web, mireu, per exemple, aquesta del Consorci, si jo navego per ella, no tinc ni idea per on navego. No hi ha cap indicador que m'indique visualment per on està el meu cursor. Si me'n vaig a aquesta web, també em passa el mateix. No hi ha res que m'indique. No hi ha res tan clar com em passa aquí. Per exemple, la web principal de Generalitat, jo vaig navegant per tots els elements del menú se'm subratllen, però jo quan accedeixo a uns altres,
Bueno, podria estar més clar, però bueno, ara sí, veieu? És blau i jo sé clarament on està el meu cursor. En el cas d'aquestes webs d'aquí, on no se sap on està el cursor, aquest criteri fallaria. En el cas d'altres webs, com la de la Generalitat, que sí que es visualitza, aquest criteri passa. Ara són una sèrie de pautes o criteris que estan relacionats amb gestos o maneres d'introduir informació. Aquestes són també pautes noves de la versió 2.1. Llavors, bueno, són com, també una mica rebuscades, ¿vale? Llavors, passo de llegir-ho, però no passa exactament amb aquest exemple, però sí que l'he volgut posar com a referència perquè l'altre abans... A veure... Bueno, ara també em passa. El que diu aquesta pauta és que si tu has de navegar per aquesta web, veieu, jo faig gran el mapa, però ho faig gràcies al meu trackpad que faig anar els dos botons que faig així. Jo si vull fer amb un sol botó... Espereu un moment, que necessito fer, em sembla, la web més petita. Si ho vull fer amb un sol botó... Vale, no. Bueno, jo consideraria que aquest criteri no es compleix amb aquesta web. Tot i que ahir, amb molt petitet, vaig estar veient... els botons, sabeu els botons típics? Aquí, vale, aquí. No sé si ho acabareu veient, perquè... A veure... Vale, veieu aquests botons? Com que amb un sol clic jo ja vull fer, puc fer la funcionalitat, aquest ara sí que es compliria. Però si tinc elements que em passa el que m'ha passat abans, que no veia, no podia fer clic, no podia fer la mateixa opció, acció amb un sol clic, en aquest cas seria que no passa aquest criteri. Vale. Cancel·lació del puntero també és una cosa d'aquestes noves, que no he trobat tampoc un exemple molt concret, però sí que us he posat un vídeo en el que se visualitza una usuària que està intentant fer un clic fora de la pantalla i l'element torna automàticament al seu lloc. Això és un exemple accessible. Quan intentes moure coses i se queden perdudes per la web, és quan aquest criteri no se compliria. Aquests criteris són rebuscats perquè, a més, són per pàgines web que tenen molta interacció i, en general, les pàgines de la Generalitat, a no ser que sigui per a la del museu o així, la interacció és molt petita. Llavors, no considero que, en general, aquest criteri no aplicaria perquè, evidentment, no existeix un element similar i, llavors, no aplica aquests criteris. L'etiqueta en el nombre vol dir que quan tu mostres un botó, que almenys estigui etiquetat de la mateixa manera com està escrit el botó. El botó o qualsevol altre element. El botó perquè és un exemple fàcil per fer-lo, però si tu tens, com es veu aquest exemple, un botó que és una imatge que hi diu submit, però realment el tens etiquetat amb l'alt com a send, aquest és un problema perquè no estàs transmetent la mateixa forma visual a la mateixa forma textual. Per tant, aquest seria un exemple clar de que el criteri no es compleix. Ens demanen si podries tornar a explicar el tema del Maps, que sembla que no s'ha entès gaire vale. Bé. Perdó. Primer, és una pauta que és difícil de que ocorreixi amb les webs de la Generalitat, però no he trobat un exemple molt concret per fer-ho, però sí que us ho explico, però que no és com... És a dir, no és com passa. Si jo visualitzo la web tal com se carregue, jo puc navegar. Veieu que puc navegar per la web amb els botons? Només tinc que clicar un clic i puc fer això. Però aquesta eina, interactivament, me permet la mateixa funcionalitat, però necessito dos botons per fer més. ¿Vale? Llavors, el que indica aquesta pauta, en aquest cas es compleix, ¿vale? Però si jo visualitzés la imatge, és que no sé com me va passar l'altre dia, que estava intentant fer aquest exemple i no veia els botons d'aquí. Si jo utilitzo un element interactiu que necessito més d'un clic per poder fer la interacció, és quan el criteri no es compliria. En canvi, com aquí sí que he pogut fer amb un sol clic, amb un sol botó o amb un sol dit, he pogut fer la interacció,
en aquest cas sí que es compliria el criteri. Bueno, ja us dic que estic passant de forma molt superficial per les pautes, vale? I llavors, amb el temps que tinc, no puc fer més. I he intentat fer la cosa més processable possible, però la complexitat de la comprensió de les pautes deixa molt que desitjar. Bueno, a veure on estava, amb etiquetat del nom. Això ja ho he fet, actuació per moviment. Vale, aquest és un criteri que també és superdifícil que compleixi, perquè és un criteri que cal avaluar amb el mòbil. A veure, no sé si ho veieu, aquest element el tinc jo visualitzat aquí. Llavors, és l'exemple de que quan jo faig moviments del mouse, del mòbil, si necessito fer moviments del mòbil per interactuar amb un element de la web, és quan produeix que l'exemple no és accessible, és a dir, que el criteri no és accessible, perquè necessito que l'usuari faci moviments. Habitualment aquest criteri no ocorreix. Per tant, podeu estar tranquil de que segurament el passareu el 100% de les persones que esteu aquí. Vale. Ja hem fet els dos primers, és a dir, perceptible i operable. Per tant, ara ens queda molt poquet, que entro a dins de la verificació del principi entenedor, comprensible, no? I bàsicament està adreçat a entendre, a veure si s'entén la informació que hi ha a dins de la web. Ja no sol textualment, sinó, bueno, quan ocorreix un error en un formulari, si la web m'informa a mi, a l'usuari, per saber com corregir aquests errors. Els dos primers que formen part de la pauta feu el contingut textual, llegible i entenedor, estan adreçats a l'idioma de la pàgina. Un d'ells que m'indica com ha de ser el títol, és a dir, com és l'idioma principal de la pàgina. Com avaluo aquest principi? Bueno, jo he anat visualitzant les webs de la Generalitat, les vàries que existeixen, i el que faig és agafo l'eina d'inspecció de codi i me'n vaig a la primera fila. I veieu que hi diu... A veure, no puc, vale. Veieu que hi diu? Me diu que el llenguatge és KS, és a dir, vale, perfecte, és català dins de l'idioma espanyol. Bueno, si me'n vaig amb un altre, me diu el mateix. Aquí ja sol m'hi diu K. Hi ha una llista de possibles textos associats a l'atribut lang, però no l'he posat, vale? Perquè he vist en general que ocorria, que era bona... Totes bàsicament ho tenien implementat. Però m'he trobat amb la web del Museu Nacional d'Art de Catalunya, ho sento per posar-vos tant com a exemple, però com que és que és supergran i llavors és molt interactiva i llavors és molt fàcil patinar amb l'accessibilitat. I he anat canviant d'idioma i m'he trobat que amb alemà, vale, és alemà, el contingut de la web és alemà, bueno, el títol em surt en català, bueno, vale, però a mi ara només m'importa saber com està etiquetat, vale? I quan me trobo com està etiquetat, resulta que està etiquetat en català i el text és alemà. El lector de veu el que farà és llegir amb accent català un text alemà. Llavors ja, ara és rissar el riso, que és que quan tu te trobes un text en un altre idioma dintre de la teua pàgina, l'has de tenir etiquetat. I precisament m'ha passat el mateix amb la pàgina del Museu Nacional de Catalunya. Però perquè he pensat que era el lloc més adequat on podria trobar-me textos amb altres idiomes. I em sembla que aquí, on passa? The Stone of... On està? Ai, ha desaparegut. Bueno, no sé. Per això també us he ficat aquí la captura. M'he trobat de que hi ha el capítol de Nature of Gothic i The Stone of Venice, en les que, si no estàs explicant que aquest text està en anglès, el lector de veu llegirà en català el text en anglès. Llavors, els usuaris tenen falta de comprensibilitat quan utilitzen el lector de veu. I, per tant, en ambdós casos, el criteri, tant el 3.1 com el criteri 3.1.2, no es compliria perquè no estan implementats de forma adequada a la web.
A la pauta d'aquesta, que fer que hi hagi elements que permeten el focus i tal. No sé si hi ha un canvi de... Però és que n'hi ha tantes... Vale, és que aquestes són també molt difícils de saber trobar. Llavors, l'únic que he fet ha estat ficar un exemple, que és la informació que em surt a dintre del criteri de les pautes WCAG de l'W3C. És que són... Vol dir que si tu accedeixes a un element, és molt difícil de que ocorreixi, ¿vale? I rep el focus i sense avisar l'usuari fas tum, que s'obri una nova finestra o un nou document o alguna cosa així, és quan incorreix en error. Però ha d'estar molt malament feta la web perquè passi això, ¿vale? I llavors m'ha estat molt difícil intentar trobar un error concret i us he ficat aquí un exemple. I el mateix, és a dir, si això, aquest exemple, passa en focus, és a dir, quan jo vaig amb els elements del focus amb el tabulador pel teclat i quan accedeixo a un element sense que l'usuari hagués fet cap tipus d'interacció, s'obre una cosa nova sense que l'usuari ho triï, perquè recordeu que l'usuari sempre ha de saber tenir coneixements de lo que està passant amb la web. ¿Vale? Pues lo mateix és un criteri similar amb entrada, és a dir, que quan un usuari cliqui amb un checkbox o amb un element de la pantalla, que no s'obri una nova cosa sense que l'usuari hagi permès aquesta nova obertura. Em sembla que aquí també m'ha estat molt difícil trobar un error, sí, però bàsicament és això. O accedeixo amb focus i se m'obre coses sense que l'usuari trie, o accedeixo amb intentant fer clic o introduir un element al combo o al quadre de text i també em passen coses sense que l'usuari triï. Vale. Llavors, la navegació consistent, també dins de la web de la Generalitat, en general, totes han estat bastant satisfactòries. Llavors, he trobat un exemple alternatiu, no? En el que si tu navegues per una pàgina i quan entres en una subpàgina el menú t'ha canviat de lloc, és que la navegació no és consistent. Has d'intentar que en tots els casos totes les webs siguin iguals perquè l'usuari sàpigui com es navegue a totes elles. Si tu comences a fer-li canvis de que primer el menú em surt a la dreta, després em surt a baix, després el navegador, no, el buscador me passa cap a baix, després cap a dalt, l'usuari es perdrà. I llavors no dones una bona informació des del punt de vista accessible. Una cosa és la consistència en la navegació, és a dir, que els elements que et permeten fer la navegació per la web canvien de lloc, i una altra és que els elements que te permeten interactuar amb ells canvien de funcionalitat. També m'ha estat molt difícil trobar un error concret, llavors m'he anat a un banc de recursos que tinc, en el que es mostra com, això se suposa que és una web de compres, no? Llavors hi ha com a dos elements, el broadband, un telèfon i una BlackBerry, no? Llavors hi ha dos botons on els dos estan etiquetats de forma diferent, però que realment clicant-los els dos van a l'acció de comprar, a la pàgina de comprar. En aquest cas, el primer de dalt és incorrecte, en canvi, la informació que apareix en el segon de la part de baix, com que els dos botons hi diu Buy Now, és a dir, compra ara, i que porten els dos botons a la mateixa funcionalitat, aquest sí que seria un criteri de forma correcta. Vale. Passem a la següent pauta, ja ens queda menys, la pauta 3.3, que quan es produeixen errors als formularis, informeu, si us plau, als usuaris de quin error ocorreix. Bueno, primer de tot, si no tens formularis en aquella pàgina, no aplicarà l'error, és a dir, no aplicarà la pauta, per tant, no cal que la tinguis en compte. Si tu tens un formulari i quan veus tal i com se mostren els errors de forma adequada, us recordeu el principi que us he ensenyat un formulari que només hi havia els requadres de color vermell i no informava de res més? Allò en aquell punt està incorrecte, però també formaria un error, també seria un error en aquest cas. En canvi, l'exemple que estic mostrant és la web també de la bústia de contacte, que com que primer m'indica que hi ha un asterisc, i això vol dir que visualment aquest usuari m'està, aquest webmaster o el creador de la web m'està dient quina és la informació que he d'incloure al document. Si jo no la incloc,
i veig a veure què passa, que és el que bàsicament heu de fer. Què ha passat? Vale, mira, uala. Textualment ja m'informe de lo que passa. I aquí també m'informe. Per tant, en aquest cas, aquest criteri sí que passa en aquest formulari. És a dir, que m'identifique quan la informació l'he omplert de forma incorrecta. En aquest cas, no l'he omplert. Si quan omplo la informació està mal escrita, també m'ho tindria que dir. Què vol dir? Ah, no, espera, espera. Lo de l'asterisc. M'he colat abans. Tu quan introdueixes informació en formulari has d'indicar a l'usuari quins són els camps obligatoris. És que, disculpeu, però és que precisament aquesta pauta, com que tot està concentrat dins d'un formulari, m'he liat a l'hora d'explicar-la. La primera és que tu sàpiguis on està l'error quan l'usuari ha introduït o no informació. La segona és que els camps que són obligatoris tinguin un asterisc o un element textual associat perquè l'usuari ho sàpigui. No que hi hagi algo en dibujito, sinó que hi hagi algo textual perquè l'usuari sàpigui que aquell camp és obligatori. Sí. El tercer, el criteri tercer dins d'aquesta pauta és que quan tu fiques informació en un camp, per exemple, jo ho he fet molt expressament a l'hora de ficar el número del DNI, jo he ficat, pues nada, lletres, no? A veure què passa. I quan faig una avaluació, envio el formulari, vale. Bueno, malament, i aquí malament, perquè he ficat lletres i no m'ho ha detectat. Ara, com que he ficat números, tampoc no m'ho detecte. Vale, bueno. No sé per què no m'ho detecte, però potser... Ah, bueno, perquè segurament me falta tota la informació obligatòria i potser és un event, que és una funcionalitat que se produeix després de que haver averiguat si els camps s'han omplert de forma adequada. Bueno, és igual. En resum, el que us vull explicar d'aquest criteri és que jo he ficat malament el número del DNI i de forma adequada hi ha hagut un missatge textual que m'està dient que el DNI ha de tenir 8 caràcters numèrics i una lletra al final. Per tant, m'està informant de forma correcta. Per tant, aquest criteri passaria en aquesta pàgina. El criteri seria passa perquè m'ho informa de forma adequada. Vale. I llavors ja ara aquest... Bueno, forma part també dels formularis, però el que m'està dient amb tota aquesta... palabreria és que quan tu omplis informació dins d'un formulari que sigui sensible perquè forma part de dades del banc o forma part de coses molt sensibles de l'usuari, has de permetre anar cap a darrere al formulari, comprovar, fer comprovacions de que l'usuari sàpigui si està escrivint o no la informació adequada i que al final puguis tenir un element, com es mostra en aquesta imatge, que l'usuari pugui confirmar, de dir, vale, m'he assegurat de que tota la informació que he omplert és adequada, perquè ha permetit el formulari anar cap a darrere i anar cap a davant, i quan l'usuari ho té clar de que allò és correcte, no s'envia i ja està, no? Per exemple, en aquesta de l'esquerra, la imatge seria com, bueno, vale, clica i ja està. En canvi, aquí, en la de la dreta et permet anar cap a darrere per revisar o bé confirmar que realment tu vols executar aquesta funcionalitat a la web. ¿Vale? En general, suposo que dins dels serveis i dels processos de la Generalitat pot passar aquest problema, però com que no he anat al detall d'aquests exemples, us fico aquí un exemple molt genèric, però que crec que es pot comprendre i després adequar-ho al vostre àmbit d'avaluació. Atenció, ja estem a l'últim criteri, a l'últim principi. Ja hem passat el principi de perceptible, operable i comprensible i ja només ens falten els més facilets, perquè com que formen part de codi, no és tan subjectiu, sinó que és o passa o no passa. No? El criteri de robust, bàsicament el que m'indica és que un usuari pugui interactuar amb la interfície web tant si fa anar amb un mòbil com si fa anar
un lector de veu, com si fa anar un pulsador en qualsevol tipus d'eina assistencial que pugui utilitzar l'usuari amb discapacitat. Vale. I només n'hi ha tres, així que ràpid anirem. La primera de totes pot tenir un text molt llarg sobre com s'avalua i no sé què, no sé quantos, però és molt fàcil. Hi ha una eina online que es diu... Espereu. No me la sé, llavors jo sé que és de W3C, és validador HTML, vale? Llavors aquesta eina és molt xula perquè no t'has de preocupar, és a dir, tu li fiques la web del que vulguis avaluar, a veure, vinga, anem a la web de Ferrocarrils, que ja que hem disfrutat tant amb els errors, veurem el que està passant, no? Llavors, aquesta informació que et dona, bueno, jo ja aquest criteri ja no el compleix, és a dir, hi ha un error per aquí i si me'n vaig cap a baix em comencen a haver errors. Què són aquests errors? Aquests errors són molt tècnics, són HTML i m'està dient que el HTML està mal escrit. I dius, bueno, però si fas una avaluació, mireu, si he fet l'avaluació de la pàgina de Zencat i també hi ha molts errors, molts. Acostuma a no mai complir-se aquesta pauta, vale? Tot i així, hi ha webs que sí que la compleixen. I ara, a veure si... Hi ha una web que es diu Paciello Group que tracta temes d'accessibilitat i jo diria, una de les últimes vegades que vaig fer l'avaluació, que tenia, o quasi bé no tenia criteri, errors... Ui, bueno, sí, aquesta no és. Ai, no recordo ara, pues, no la recordo. Bueno, el que volia transmetre-us amb això vol dir que, tot i que en la majoria dels casos aquest criteri tindrà errors, és a dir, fer sintàcticament el codi font d'una pàgina HTML és supercomplicat, a més, si utilitzes CMS i plantilles i molts elements que embruten molt el codi, però no és impossible. I era el que us volia ensenyar, però no recordo ara quina era la web que succeïa. Però era una web d'aquestes molt importants del món de l'accessibilitat. Bueno, és a dir, el primer criteri és que compleix o no compleix el codi, és vàlid o no és vàlid. Utilitzes aquesta eina de W3C d'avaluació. L'altre està relacionat amb com està etiquetada la informació a dins de l'HTML. També hem anat veient aquest tipus de criteris en altres punts anteriors, però aquí ja és bàsicament de dir, escolta, quan em mostres un iframe, sisplau, afegeix-me un títol. Quan em mostres un formulari, sisplau, afegeix-me un label. És a dir, com aquest criteri el que fa referència és associar elements vorall de la web amb el contingut que contenen. Vale? Per exemple, en el cas d'aquest iframe, no està etiquetat amb l'atribut títol i llavors l'usuari no pot saber què és el que hi ha dins d'aquest iframe. Sabeu, no?, que els iframes són com a finestretes posades a dintre de la teua web. I un usuari que fa anar el lector de veu, quan accedeix a un iframe, si no l'informa del que hi ha dintre, pot tenir problemes d'aquells relacionats amb l'atrapament de teclat. Per tant, els usuaris moltes vegades amb aquest tipus de tecnologies que fan anar amb els lectors de veu, bueno, són molt susceptibles d'entrar o no a aquests elements tan problemàtics. I llavors, la manera millor per poder informar-los és ficar-li un títol que sigui l'usuari el que decideixi si entra o no entra en aquest element. També, aquest exemple ja l'he ficat abans, també ocorreix amb els formularis. És a dir, si no hi ha un vincle directe en què el label del formulari està associat al camp de text, els usuaris no tindran idea de quin és el text que han d'introduir en aquest camp de text. I finalment, l'últim criteri de tot, que és el missatge d'estat, aquest també m'ha estat molt difícil intentar trobar un exemple dins de les pàgines de la Generalitat, però imagineu-vos quan esteu fent una compra amb Amazon o amb qualsevol, perdó, no puc dir noms, però amb qualsevol eina de web de compra online, si l'usuari amb discapacitat selecciona un producte, s'ha de poder fer manifest de que aquell producte s'ha afegit al carro i d'alguna manera té que tenir
un algo que me informe. No sé com, ¿vale? Perquè aquest és un exemple també nou i per mi és bastant difícil de poder explicar-ho amb un exemple concret, però tal com us he explicat, tècnicament no sé com es resoldria, però seria quan un usuari fa una interacció a la web i no rep l'input que visualment sí que existeix. ¿Vale? En el cas de la web de la Generalitat, pràcticament no, això no ocorreix, però amb altres webs molt més de comerç electrònic sí que podria passar. I fins aquí la presentació. He estat amb un temps bastant adequat. Disculpeu per tot el rotllo que us he fet. Ara, si voleu, me podeu fer preguntes associades als criteris. Ja us dic que estic en un nivell molt superficial i si algú necessita un aprofundiment més d'això, doncs, de què anar... Bueno, no sé si és la unitat de l'accessibilitat de la Generalitat o no sé de quina manera us podeu nutrir d'explicacions sobre aquestes manera de com solucionar els criteris, però també comentar-vos que per poder obtenir el certificat del curs és necessari que feu una avaluació de la pàgina principal de la Generalitat. Si voleu, aneu-me fent preguntes i així, però ara bàsicament us explico què heu de fer. És a dir, me'n vaig a la pàgina web de la Generalitat, me'n vaig aquí, que és... me'n vaig a descarregar, és que no... Jo crec que els tinc, però els tinc... Me'n vaig a descarregar el document. Jo us... Bueno, és igual. Jo us aconsello l'ODS si teniu que fer la vostra web, perquè amb el document Excel m'he trobat que... està més mal programat. ¿Vale? Llavors, m'agafo el document, me'l descarrego, l'obro. No caldria que posés res aquí, però bueno, per complementar el document sí que puc ficar que la definició de l'àmbit, nombre del sitio web, no? Pues seria Generalitat, la URL, pues me'n vaig aquí, la copio, la pego... I poca cosa més, perquè lo important seria l'avaluació. La tecnologia, la tecnologia de l'HTML de la web de la Generalitat és HTML5, segurament ja CSS, i poca cosa més. Com ho sé? Com puc saber la tecnologia que tinc a la meva web? Me'n vaig aquí, i això perquè ja tinc molt coneixement, però jo sé que això és HTML5. Si no ho fos, hi hauria un altre tipus de títol al començament de la pàgina. ¿Vale? Però bueno, això no cal informació de més. Aquí a la mostra sí que és on he de ficar just pàgina GenCat i tipus és una pàgina d'inici. No cal que us preocupeu amb la part inferior. Evidentment, no podeu complir que la mostra és correcta, perquè només estem avaluant una pàgina. ¿Vale? Però jo necessito fer això perquè ara, quan me passa per cadascun dels criteris, veieu, ja me surt quina és la pàgina que cal avaluar. Llavors, contenido no textual, me'n vaig, tal com us he explicat abans, me'n vaig a la web de la Generalitat i visualitzo. Primer, si hi ha algun atribut sense alt. I dius, no, perquè si no em sortiria, em sortiria marcat amb un quadre vermell i no em surt. I ara me'n vaig a veure els atributs alt. Aquesta web, la veritat és que està bastant bé. Si us fixeu, tal com abans ho he explicat, aquesta és una imatge, això és una imatge de text, però està escrit Informació, tràmits i serveis de la Generalitat de Catalunya, tal com me surt aquí. El logotip és una imatge funcional. Per mi estaria molt més ben etiquetada dient anar a l'inici de la pàgina de la Generalitat, però bueno, està bé, també el logotip de la Generalitat. Altres imatges aquí són decoratives, ¿vale? Aquesta també és decorativa. No sé per què està aquí, podria formar part d'un CSS i no caldria afegir-la aquí, però bueno. Left, right, bueno, això podria estar millor, podria estar dreta, esquerra, però bueno. Com que en general està bé, jo considero que aquest criteri passa. Ai, perdó. I ja està, me'n vaig al següent criteri. Solo àudio i solo vídeo. A veure, com que he vist que a la pàgina principal no hi ha ni àudio ni vídeo,
aquest criteri no aplica. Vale. I ni aquest ni els següents, és a dir, ni aquest, ni aquest, tots aquests criteris puc estar tranquil·la perquè com que no hi ha vídeos ni cap àudio en aquesta pàgina, es no aplica. Això ho contestaria a tots. Vale? Quan me'n vaig a la pàgina, aquest, informació i relacions, no sé si recordareu que era molt llarg, és a dir, que tenia que tenir els títols ben correctes, que tenia que tenir les imatges, les taules correctament etiquetades, que tenia que tenir els formularis correctament, no sé què. Vale. Amb aquest criteri, el que em vaig és mirar, com que jo sé que hi ha un formulari, ho sé, perquè això se suposa que és un cercador i és un formulari, el que faig és miro si el formulari aquest, me'n vaig a Forms i me'n vaig a Display Form Details. Vale. Però aquí no hi ha label, perquè si jo me'n vaig a veure... Vale, claro. Aquest és una cosa d'aquestes que patina una mica, no? Perquè dius, bueno, no hi ha label, perquè no hi ha label, no hi ha text que m'indique, però és que no hi ha label. Tot i que, quan jo visualitzo la web amb el Head Maps, és bastant... Bueno, aquí ja ho vaig veure l'altre dia. Que, bueno, ahir. Per què he perdut? Aquí hi ha un element H2 que se m'ha perdut. Se m'ha perdut. Bueno, no està molt malament, però jo ficaria que no passa. Falla, és a dir, falla. I això ho vaig fent per cadascun de les pautes. Hi ha alguna pregunta? Tenim diverses preguntes. Mira, hi ha dues referents a les eines, tant a Google Maps com a Power BI, que és una eina per fer gràfics. Diu, com que són serveis externs, les barreres serien responsabilitat de la Generalitat no. O del programa que genera la web que s'incrusta a la... Sí, una cosa molt clara heu de tenir. Només heu d'avaluar les URLs que formen part del vostre domini. Si com per aquí m'ha passat... A veure, em sembla que era aquí. A la borsa de treball. Veieu què ha passat? Estic a la normalització lingüística on tinc aquest domini, CPNL, i m'he anat a borsa de treball. Al clicar a borsa de treball m'ha canviat totalment el domini. Aquesta no tindria per què implementar, no tindria per què avaluar-la. El mateix em passa amb la web de aquí, de l'àrea privada. Veieu com m'ha canviat a ovt.gencat.cat, que és diferent a web.gencat.cat. Els responsables de la web de Gencat no tindrien per què avaluar les webs que corresponen als serveis perquè se'n van de la URL. D'acord. També tenim una altra pregunta que ens diu, sabem si un PDF és accessible o no, però com s'emplenen l'Excel de l'Observatori els camps per a documento descargable? S'han d'emplenar tots els camps amb no aplica? Espera, pots repetir? Diu, sabem si un PDF és accessible o no, però com s'emplenen l'Excel de l'Observatori els camps per a documento descargable? S'han d'emplenar tots els camps amb no aplica? Espera un moment, quin és aquest criteri? Qui ha fet la pregunta pot dir-me quin criteri és? Sí, l'ha fet el Jordi Daunar, si no m'equivoco. Sí, ens diu com segon. Mentrestant, si vols, vaig fent una altra pregunta. Una altra. Em diuen, entenc que si estàs fent la inscripció a un curs, hauries de poder veure l'estat d'aquesta inscripció? Sí, claro, has d'informar en tot moment a l'usuari. Lo que us ha de quedar clar és que l'usuari ha de saber en tot moment el que està passant a la web. I de forma textual. És a dir, no pots fer que apareguin coses amb imatges sense que siguin textuals perquè llavors part dels usuaris es pot perdre informació. D'acord. També ens pregunten sobre el principi de Rust, que diu, relatiu a que el codi estigui escrit correctament, dius que gairebé mai es compleix.
voldria dir que no hi ha cap pàgina llavors accessible. Com es recolliria en la declaració d'accessibilitat de la pàgina? Aquest criteri és com quan escrius un document i no passes el verificador, com es diu, el corrector, no? Jo aquí, per exemple, a la meva presentació, en tots els casos he passat el corrector en totes les transparències i jo m'he assegurat de que és un català adequat pel text que es mostra i per l'idioma, no? Quan tu crees un contingut en HTML que no compleix, no vol dir que estigui... És a dir, primer, que no compleix aquell criteri. El criteri 4.1.1 no el compleix. Però no és un problema molt greu, però és un problema greu perquè no compleix el criteri. I l'únic que pot afectar és amb usuaris, amb segons quines tecnologies assistencials que tinguin dificultat per accedir. Però bàsicament és que quan escriviu un document en català o castellà li passeu el corrector i verifiqueu si és correcte, doncs el mateix amb HTML. HTML també té una gramàtica que cal complir, que tothom... Bueno, que no crec que hi hagi massa persones que sàpigui que existeixi, però hi ha una manera d'escriure correctament accessible, perdó, correctament el codi HTML seguint una gramàtica, és a dir, seguint unes normes d'escriptura. Si no les segueixes, bueno, el navegador... El problema és que el navegador s'ho tragui tot i llavors igual pots navegar per la web tot i els problemes de gramàtica que tingui l'HTML. Però... Bueno, i el que us he volgut abans intentar explicar és que és un criteri molt difícil de complir en general, però hi ha webs que sí que el compleixin. Però és que ara no me'n recordo quina és. I era molt curiós perquè era com, anda, mira, si... Ah, espera, potser era la Jane Simmons. Feu-me la pregunta... No sé si he respost a les preguntes. Sí, un moment, sí. També ens diuen que si pots tornar a incidir sobre el tema de les imatges i els CSS que has comentat molt a l'inici. Sí, sí, us ho explico, però ja us dic que amb lo poc que us puc explicar de les imatges, no em dona per tota la lo que... Mireu, veieu? Això, aquesta. És que la Jane Simon és molt bona amb CSS. La Jane Simon és aquesta que us he ensenyat abans. Ah, perquè estic a la seva adreça. La que us he ensenyat abans, ¿vale? Que és una maga de la CSS. I jo he accedit a la seva web i és pràcticament... Bueno, aquí ara sí que comença a tenir més errors. Claro, és que teniu en compte que aquesta web és molt gran. Però heu vist com aquesta... Claro, també és una sola pàgina, però hi ha webs que si estan fetes molt manualment, que no ocorreix amb el cas de les administracions, però és possible, ¿vale? És possible crear codi HTML suficientment validable. I ara no recordo quina és la pregunta que m'has fet més. T'he dit aquesta de la imatge i CSS, després una concreta sobre les imatges, sobre presentacions nostres. Una forma de presentació en concret i les altres són de moment de procediment de l'exercici. Vale, a veure, la de les imatges, i me la pots recordar, si us plau? Sí, que deia el tema de les imatges i el CSS i crec que ja està. Ah, sí, sí. Això és un... És a dir, quina és la millor manera, que és el que us he comentat aquí, no? A dins de la web de la Generalitat jo visualitzo imatges, però són imatges que estan, són buides. És a dir, per què tinc que ara tenir el codi a aquesta imatge? Perquè tinc un IMG, veieu? Tinc un IMG aquí que l'únic que fa és aquesta imatge, és ficar-me això. Això no tindria que estar aquí, això tindria que estar a la CSS. Tècnicament, ara no ho tinc de forma ràpid trobar, però segurament si busques... Això es fica el CSS al background i llavors associes que hi ha una classe per a que quan tu fiquis aquella classe, pam, se t'aparegui la imatge. Tècnicament no tinc ara la manera ràpida de fer-ho, però els que són programadors ho sabran fer, això. I si no, a veure, aquí... 3D, imatges...
Aquesta web de les imatges, que també us he intentat abans, a veure si ho diu. Bueno, bueno, m'ho he agafat. Ara, aquest exemple no el tinc en concret, però l'explicació sí que la... És a dir, tècnicament us el puc respondre, però l'explicació segurament en aquesta web hi ha més informació de com agafar aquesta imatge, però tindria que ser més aquesta, i ficar-la com si fos un, el CSS. Ficar-la al background del CSS, llavors agafes la imatge, agafes la classe, la poses al teu HTML, i llavors quan visualitzes la web es visualitza bé. No, no, les imatges decoratives no s'etiqueten mai. Si de cas, les imatges decoratives s'etiqueten tal i com estan aquí. Aquí, amb alt. És a dir, que té que tenir un alt, perquè també pot passar que no tingui alt. L'atribut alt és supernecessari, tot i que sigui buit, ha d'estar. Estic responent una pregunta de la Rosa Bosch que em diu: una auditoria de SEO recomana que les imatges decoratives també els etiquetéssim. Ens han dit que no les deixéssim buit. Bueno, però és que una imatge, si l'etiquetes, ha de transmetre informació. Quina informació me transmet aquí? Fins a quin punt aquesta imatge és decorativa, també? És una imatge... No, no és funcional, és decorativa. No puc fer clic. Què fico? Fletxa. No, no... Les imatges, quan s'etiqueten, han de tenir un per què. Perquè si no, si només és per fer bonic la pàgina, no tenen per què tenir que tenir text alternatiu. I, saps? Perquè una imatge me transmet informació i si no, no. També ens fan una pregunta sobre un nivell de procediment. Quina és la millor manera per procedir a l'avaluació? Anar criteri a criteri i mirar totes les pàgines de la mostra o anar pàgina a pàgina i passar per tots els criteris? Ah, com vulguis. Com tinguis la tarda, no? No, no hi ha una millor manera, diguéssim. Home, pot ser... A veure, primer, és molt, com que és molt automàtic, no automàtic, és com... Quan agafes la manera de com trobar l'error, que és tota aquesta explicació que us he fet durant aquestes 2 hores, us he intentat ja anar a apuntar a què és el que heu de trobar dins de la web, l'error. Quan tu ja saps que totes les imatges del text del teu contingut han d'estar etiquetades, potser, com que ja tens al cap que has de buscar, passa-te'n per totes i busca-ho. I t'és molt més fàcil això que no pas anar canviant de pàgina i ara què he de buscar? I ara, sí, sí, jo crec que és millor, bueno, tal com es presenta aquí. Tal com es presenta aquí o aquí, tu fas una avaluació de només el contingut, bueno, del criteri 1.1.1, del contingut no textual, per totes i cadascuna d'elles. Perquè llavors tu vas a la primera i dius, vale, aquesta, bueno, vale, perfecte, passe. A veure, la segona, vale, vinga, a veure, me'n vaig amb aquesta, bueno, aquesta, no? I torno a mirar les imatges, quin és el text alternatiu? Vale, com que jo ja sé el que busco, vaig molt més ràpid. Vale, bueno, aquesta també va estar bé. Pues vale, perfecte. Aquesta passa, i posaria aquí, passa. Vale? Sí, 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 és millor anar a criteris i després englobar totes les pàgines a avaluar. Però és llarg, eh? Vull dir, depèn de la quantitat d'imatges que tinc, de webs que tinguis que avaluar, bueno, pots estar dies, no dies no, però un rato, i us aconsello parar, com ara avui potser haguéssim dit que parar mig d'això, però és que si no, no em donava temps d'acabar totes les pautes, parar, anar a fer un cafè, tornar, i dir, és un procés que no pots fer de pressa i has de saber molt clarament de que estàs avaluant si és correcte o no és correcte el que estàs mirant. I et faig una darrera per respectar el temps i si queda alguna més ja te la passarem i ens respondrem. Ens expliquen que quan es fa l'avaluació i es posa no passa, no caldria especificar el per què? Això depèn. Depèn del nivell de vinculació que tinguis amb la web. Si tens que fer l'informe aquest i t'és igual,
vull dir, és igual, és com, bueno, tu el fas i ja està. L'error no cal com se diu això? Reportar-lo a ningú. En canvi, el més sensat seria que, ja que has vist un error, dir-li a la persona que té que fer la implementació de la web o el que està fent el manteniment de la web, de dir-li, escolta, que és que les imatges estic veient, no sé, per exemple, amb aquesta web de la Rural... Aquesta, no? La de RuralCat. Bueno, vale, he avaluat el criteri 1.1.1 i estic veient que les imatges no corresponen i jo he fet que el criteri no passa. Jo me'n vaig a la persona que fa del webmaster i li podria dir, escolta, canvia això, no em fiquis una imatge, examen, que no me transmet res i milloro. És a dir, l'objectiu dels informes és saber el nivell d'accessibilitat que tenen les pàgines. Però, clar, l'any que ve, quan es tingui que tornar a fer, l'ideal és que s'hagin subsanat. Per tant, ja que fas la tasca d'observar el que passa amb la web, el bo seria poder tenir un informe complementari o un document complementari on te puguis dir, o puguis dir, mira, m'he trobat aquests 4 errors, passar-li a la persona responsable de la web perquè intente subsanar-los i quan a la propera avaluació, que passarà l'any que ve, pues intentar millorar. Perquè, bàsicament, és... l'Observatori d'Accessibilitat Web està intentant fer una foto del nivell real de les webs, de les institucions públiques, perquè l'any que ve tornarà a fer una altra foto i dirà, vale, han hagut millora, no hi ha hagut millora, hem invertit en formació i això ha produït que les webs siguin millors, etc. No? Perquè estem intentant fer la web més accessible per tothom, però és un procés molt llarg i no s'aconseguirà en un any, ni en dos, ni en tres, sinó que és un procés al llarg del temps, llavors se procura que sigui una millora constant. Per tant, l'ideal seria que si algú té una mica de ganes i temps, acabi informant a la persona de manteniment de la web perquè millori la seva web. Sí. Si et sembla, ho deixem aquí per respectar el temps. Han quedat algunes preguntes per contestar, però com us hem comentat, les hem anotat totes en un document i... Sí, m'he quedat arribar. En el document PDF que no sabia... Sí, el Jordi ens ha enviat per xat una imatge per explicar-nos exactament a què es referia i havíem dit que li donarem resposta després. Vale, vale. Pues moltes gràcies a tots. Estic molt contenta d'haver estat en aquest seminari. Disculpeu si en algun moment m'he allargat més del compte, però ja us dic que les pautes Wakaha és molt més complexa i molt més... que no aquestes 2 hores que m'he estat comentant-les. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tu.